Unes 25.000 persones ja s'han inscrit per poder visitar la Model durant les portes obertes que farà a partir del mes que ve. Una exposició amb cita prèvia farà un recorregut pels seus 113 anys d'història amb persones que han estat vinculades al centre penitenciari, en definitiva, un mirall de la història política i social de Catalunya. Entrar a la Model com si fos una presó en funcionament. Bàsic, les mesures de seguretat en el pas dels cancells. No es pot travessar una porta fins que no s'acaba de tancar l'altra. Les instal·lacions, que durant 113 anys han estat d'esquena a la ciutat, ara s'obriran a tothom. Es podran visitar espais emblemàtics com el panòptic, des d'on es controlaven les 6 galeries, la sala de comunicacions o el pati. Una presó ja antiga, feta museu per unes setmanes. És una exposició que no té objectes com les altres perquè la nostra peça, la que volem explicar, és la Model. Obrir les portes perquè, especialment els veïns de la ciutat de Barcelona i molt especialment els veïns de l'esquerra de l'Eixample puguin conèixer aquest espai. La cinquena galeria es convertirà en una exposició que repassarà el més d'un segle d'història de la Model a través de 13 personatges, des de Francesc Ferrer i Guàrdia i la Setmana Tràgica, fins al 113 de l'Assemblea de Catalunya, passant per Lluís Companys. Cada cel·la representarà una d'aquestes històries. Una cel·la que coincidirà el personatge que explicarem amb la persona que hi va ser efectivament, que és la cel·la de Salvador Puig Antich, la que va dormir durant les últimes setmanes abans de ser executat. I com a història més recent, l'exemple del Vaquilla. El vinculem molt al moment d'auge de la mobilització de la COPEL, és a dir, la coordinadora de presos en lluita, dels motins, i després ja també de l'aparició de la droga de manera generalitzada a la presó. La Model ens parla es podrà visitar de franc del 3 de juliol al 26 de novembre. Montse Ferrer, TV3, Barcelona.